En Richie dibuixat agafa un cartell amb el títol El lloro que no sabia parlar. Aquesta és la història del lloro que no sabia parlar. De fet, només feia crits estranys perquè des de que va néixer mai havia sentit parlar als humans. Vols saber-ne la raó? Doncs és molt fàcil. Aquest lloro sempre havia estat en una sala on tancaven la gent que lligaven de mans i peus a una cadira. Les persones tancades en aquella sala només podien fer sorolls estranys amb la boca, ja que la tenien tapada perquè no parlessin. I és per això que aquell lloro només feia sorolls estranys, els sorolls que sentia en aquella habitació. I ara que ja saps el meu petit secret, en aquesta sala hi estaràs molt bé. Crèdits finals dins el cartell que agafa en Richie dibuixat. I com que no em dóna temps de dir tot el que hi posa, us els deixo a la descripció.